La segona informació se centra en atletisme, més concretament en la Challenge de Cross Escolar de Barcelona, que comença el pròxim diumenge 17 de novembre amb la 16a edició del Cross de Sant Martí. La Challenge del CEP torna a Barcelona amb un total de 8 jornades, una cada mes, començant des d'aquest en diferents districtes de la ciutat. Hi haurà curses al CEP La Marbella, Parc Font de Montjuïc, Parc de la Maternitat, Parc Joan Miró, Parc Central de Nou Barris i Parc de la Llera del Riu Besòs. La Challenge tancarà amb la festa Suma't, una jornada per a petits i grans amb regals, sorpreses... Com ja sabeu, està pensada per a tots els nivells i categories. Hi haurà, com és tradició, un village amb estants dels nostres col·laboradors i música en directe a càrrec de DJ Plàstic. També tindreu avituallament, bossa amb obsequis. Us podeu inscriure a través de l'aplicació de la web del CEP. S'enduran a casa medalla els 3 primers de les categories infantil, cadet i juvenil i els 8 primers de la resta de categories. També tindreu els més petits i petites una categoria d'iniciació. La 14a edició hi aplega cada any un total de 6.000 nens, nenes i joves de tot Barcelona.